Les còpies de seguretat responen a un problema relativament senzill, i és, ara que hem fet tota aquesta feina i tenim aquí unes quantes activitats fetes, com ho faig per emportar-me tot això en el meu model? Doncs bàsicament el que farem serà fer una còpia de seguretat i després restaurar-la en el curs del nostre model que tinguem en el nostre centre. Per fer la còpia de seguretat anirem a l'administració del curs i anirem a còpia de seguretat. Aquí podrem triar del nostre curs exactament què volem guardar, si totes les activitats o recursos, els blocs, jo en aquest cas ho trec tot, fins i tot trec el banc de preguntes perquè pesi poc i vagi ràpid. Anirem a següent i llavors aquí em diu molt bé què és el que vols guardar de tot el teu curs. En aquest cas li diré cap perquè m'ho descliqui tot i aniré només a la meva part del curs, que és aquesta part d'aquí final, i doncs només voldré copiar aquestes activitats. Val? Li dic que següent i em diu que li posarà tot aquest nom que bé, ja està bé, només que potser per recordar-lo molt doncs ara sí que ja m'està bé, vaig cap al final i li dic que faci la còpia. D'aquesta manera fa una còpia de seguretat només de les activitats que jo li he marcat. Si recordeu, és molt similar al que fèiem quan importàvem un curs des d'Alexandria, però en aquest cas em cal descarregar-me el fitxer i cal que primer de tot el model generi el fitxer aquest de còpia de seguretat del meu curs. I fixeu-vos que no estic triant tot el que hi ha en el curs, sinó que només estic triant aquella informació que a mi m'interessa. De fet, si feu còpies de seguretat, el normal és que vosaltres tingueu els propis cursos i llavors feu una còpia de seguretat de tot el curs. En aquest sentit, doncs el que estem fent ara aquí, com que sempre tenim els problemes aquests que són molts compartint el mateix curs, doncs sempre ens trobem amb això que hem de seleccionar la nostra informació. Diu que s'ha creat la còpia de seguretat amb èxit, vaig a mirar-la i veig que tinc aquí doncs, la meva còpia de seguretat. La puc descarregar, que la tinc aquí, i un cop tinc aquesta còpia de seguretat ja descarregada, ara podria anar en un altre curs Moodle i restaurar aquesta còpia. Com ho faríem per restaurar-la? Doncs relativament senzill. Hauríem d'anar a administració i en comptes de fer una còpia de seguretat hauria de fer-li clic aquí a restaure. I dins a restaure, què hauria de fer? Hauria d'arrossegar el fitxer aquest, triar un fitxer i arrossegar-lo aquí. A vegades ens pot donar problemes perquè els fitxers que nosaltres hem generat medeixen més de 10 megas i llavors quan fem clic aquí de triar un fitxer llavors pot ser que tinguem problemes. Això es pot solucionar amb el tema del Google Drive simplement pujant el fitxer aquest que pesa més de 10 megas en el Drive i després triant aquí el Drive. Això no tots els models ho tenen activat, però si parleu amb l'administrador ja us ho farà.